Julià, jo i la meva germana som els propietaris de la Mar Rojana. La Mar Rojana és una empresa familiar que està ubicada al Mar Roig, a la zona del Priorat, i que es dedica a elaborar olives de caire artesanal. A la Mar Rojana intentem elaborar les olives dels nostres pagesos, que són petites explotacions familiars, d'una forma artesanal tal i com feien els nostres avis. Seguim els seus procediments, utilitzant la típica aigua, la sal, herbes, sense utilitzar conservants, i a partir d'aquí utilitzem els sistemes més moderns possibles per realitzar l'embotellat o l'envasat dels productes, per a reduir al màxim els costos. Tenim una línia nova també que és ecològica, que de moment forma part l'Arbequina i un oli verge extra. Tots dos provenen de pagesos d'aquí del Priorat i són els productes que estem iniciant. Podríem parlar de la nostra especialitat, que és l'oliva arbequina, que és la que més venem. Després podem parlar de la negra d'Aragó, la trencada de casp, o ja ens anirem a la manzanilla, gaspatxa o gordal. Aprofitem també les negres i les arbequines per fer uns patès d'oliva arbequina i d'oliva negra, i de l'oliva arbequina també fem un oli, un verge extra i uns aromàtics amb diferents sabors naturals. Un dels objectius que tenim a la nostra empresa, que és el d'intentar valoritzar la matèria prima bàsica, que és l'oliva. L'oliva prové dels pagesos d'aquí, de les empreses familiars, i en general és un producte que no s'acaba de valoritzar per totes les escales que hi ha, podríem dir des de l'arbre fins al punt de venda. Llavors, un dels nostres objectius és, utilitzant una bona tècnica de costos, és a dir, gestionant bé l'empresa per a reduir-los al màxim sense perjudicar l'elaboració, és a dir, fent una elaboració artesanal ben feta. El que busquem és intentar que aquest marge que es podria perdre amb intermediaris o amb costos que no són imprescindibles, utilitzar per valoritzar una mica més el producte, la matèria prima, que és el que realment ve del pagès. Aquest és un dels objectius de l'empresa, i llavors el posicionament de mercat amb uns preus raonables. Això és difícil d'aconseguir perquè determinats punts de venda carreguen molt marge, i això genera que el producte surt molt car al mercat, quan realment nosaltres volem que sortim uns preus assequibles. La tècnica de venda es basa bàsicament en tenir els mínims intermediaris possibles. O sigui, el nostre producte passa des de fàbrica fins a distribuïdor i distribuïdor botiga, o directament de fàbrica a cadenes de botigues. D'aquesta manera ens traiem moltes comissions d'intermediaris que hi puguin haver, tant amb la venda com amb la compra, perquè en la compra també existeix aquest petit marge d'intermediació que poden tindre comissionistes, que nosaltres intentem eliminar comprant directament al fabricant i elaborant nosaltres, evidentment. Val, fantàstic. Ara tens alguna frase lapidària? La Mar Rojana per cada dia de la setmana, no? Collonut! Hòstia, que puta mare aquesta! Allò, ara pots dir, bueno, doncs esperem que pugueu provar els nostres productes i recordeu, la Mar Rojana per cada dia de la setmana, o alguna cosa. Això m'ha agradat molt, està bé aquest. Quan vulguis. Doncs esperem que podeu tastar les nostres olives i els nostres productes i recordeu que la Mar Rojana és per cada dia de la setmana.